En aquest estadi, el 30 de maig del 2015, Felip VI de Borbó va patir la seva pitjor derrota i humiliació. Tot va ser gràcies a la monumental xiulada que li van proferir els aficionats bascos i catalans el dia de la final de Copa. Gràcies també al manifest en el qual convidàvem a fer aquesta acció a bascos i catalans i que vaig tenir el plaer i l'orgull de poder redactar i pel qual vaig ser processat a l'Audiència Nacional. I cal recordar aquesta victòria de l'independentisme, perquè es demostra que quan s'actua desencomplexadament de forma patriòtica i sense tenir por ni sense tenir miraments, si ferim l'orgull o el sentiment de l'enemic, podem guanyar, com va passar aquell 30 de maig. No cal tenir miraments, simplement perquè el primer és Catalunya. I demà hi ha una altra final, no en aquest estadi, sinó en un altre estadi, però el Borbó té sort, perquè no hi haurà públic. No hi haurà catalans i bascos que el puguin escridassar. I és que hem d'aprofitar qualsevol oportunitat per erosionar la seva figura. Per això ha sorgit una iniciativa popular per xiular-lo demà des del balcó de les cases de Catalunya i d'Euskal Herria. Tot el que sigui erosionar la seva figura és positiu, perquè el Borbó és el darrer baluart de la unitat d'Espanya, tal com reconeixen els mateixos poders que el protegeixen. Si cau el Borbó, es trenca Espanya. Per tant, és la nostra peça a abatre. Demà, xiuleu-lo.